Regressió, bondat de primigènia, l'essència i dinamitar més pervers, per perpetrar el seu crim, traïdoria, nocturnitat, amb premeditació. Entre a l'habitació dels somnis, molt abans que el criminal. Endarrere, regressió, oir serger, regressió, endarrere, molt abans que el criminal entre a l'habitació dels somnis, amb premeditació, nocturnitat, traïdoria, per perpetrar el seu crim més pervers i dinamitar l'essència primigènia de bondat. Regressió.